els amics de Nova Esquerra de Catalunya també la seva presència, Esquerra Republicana i el Gerard Horta-Guinardó, que també ens acompanyen, també el regrupament independentista, que el representant està per aquí però hi són, també a l'ANC pel suport que li ha donat en aquest acte i a la candidatura Ciutadana per la Independència. A la candidatura Ciutadana per la Independència, que ens ha enviat el seu secretari general, el Castor Bayo. Bé, organitzar un acte d'aquest tipus, d'aquesta índole, és sempre bastant...